Bé, bon dia. Avui presentem una campanya que es diu Regala't Sueca, que suposa el programa d'activitats per a Nadal. Pel dissabte dia 12, que és el del tasta al Nadal, és una reinvenció del tasta a la plaça, però com això té un èxit prou important, jo crec que també en Nadal pues, podem fer que la gent isca que compren en el mercat. És original, la manta. A mi m'agrada. Fa dos anys el presentaron un molt paregut. Ah, bueno. Vale. I este tampoc. Este parece el de Podemos, ni de coña. Ese yo no el vull, eh? No, però ese jo crec que... Sí, el castell, dic. Parece el de Podemos. Però ese jo crec que no està de foto. El castell, el xic no el veia. Això no ho traies en la tele, eh? Jo el llevaria. Deixa el tombé. Però este també, eh? Que país Pablo Iglesias, ni de conya. Però si ara els espanyols són barbudets. No, fuera. Ell ara està en estil hipster i tot això. El meu home du barba, eh? No, a mi no m'agraden les barbes. Jo descartaria este. Jo descartaria... Tengo mucha manía. Ay, ay, no, es que parece al meu home, ¿sabes? Parece al meu home, pero yo dije que parece al meu home. Nian, si son, no, eso me lo ves bien, Nian, si están bien, todo. Yo tengo una buena pregunta. La primera volta ja havia vist les sabatetes. No, jo per exemple, a nivell de... Sí que és de veres que és... Està original, el pintat. Però ixe, per exemple... De pa llibre no... L'impacte que té ixe és molt superior a aquest. Thank you.
Bon dia, Carles Lledó. Mira, sóc el regidor de festes, que has sigut el guanyador del concurs anunciador de falles 2016 i has guanyat. Vale. Enhorabona. Vale. El lema que has guanyat, bueno, el que tenies el cartel és l'espurna. Vale? Sí, vale. Enhorabona, vale. Adéu. Adéu. Que antes mos hem enganyat, que no n'has guanyat una, n'has guanyat dos. Oye! Acabes de guanyar el concurs de Semana Santa, es ve que el 2016 també. ¿Eh? Ah, voy a ir mañana voy a ir. Sí, muy bien. Ajá. Bueno, el cartel es Natxeré. Es que voy a venir a echar porras, mañana es domingo, ¿verdad? Ahora es sábado, ¿verdad? Ajá. Vale, ya cuando vengas a España ya me pagarás la factura del móvil. ¿Qué ropa traes, mi amor? Vale, buena. Cuídate, chiquito. Vale. De ser sueca i de viure en sueca, de veure que és que encara no fem pitipim, omplim els caixons. Jo estic orgullós de ser sueca i de viure en sueca, de veure que és que encara no fem pitipim, omplim els caixons.
que es que encara fem pitipín, omplim els caixons. Ya hemos grabado. Sí, l'acte d'avui consisteix en una espècie de reunió de militants i simpatitzants i tot el que vulgui vindre a escoltar-nos abans es dia mítin. Ara és el moment de moltes coses i ja les partides ja no són a dos, ja són partides de més gens, de més actors. Volem ser decisius en aquest moment històric en el que s'obriran melons importantíssims per als valencians. Això és una cooperativa que intenta arribar més lluny.
trencar la máquina, trencar la máquina. De la nostra part només ens queda desitjar-vos a tots bon Nadal i bon any. I bon any. Tío, tocha una. Yo fui en vos en China. Desechar vos la tos. Desechar. ¿Qué pongo escribir? Pero es que no sabía lo que era que tenías tanto sentido. Y de la nuestra parte, no me se nos queda que desechar vos a totes y a tots. Bon Nadal y bon any. Una. Va, quan us pegui el pessic, bon Nadal i bon any. Bon Nadal i bon any. I de la nostra part només ens queda que desitjar-vos a totes i a tots bon Nadal i bon any. Oh!